veritat que aquest equip ha fet història, feia molts anys que no la guanyàvem, havíem estat molt a prop i avui hem tingut la sort, no? Deies que el podies marcar l'últim segon, com has marcat? L'heu buscat o no? O ja aguanteu per acabar i buscar la pròrroga? No, jo crec que hem sigut ambiciosos tot el partit, no? Alguna vegada se'ns havia dit que no érem ambiciosos, jo crec que avui hem demostrat que el Reus està evolucionant i que ha fet un gran equip i amb aquesta afició doncs era una alegria molt gran, no? M'he estat contenint tot el partit, intentar estar molt fred i evidentment ara estic exhaust, estic agotat. Però bueno, l'important és que estem celebrant això davant d'aquesta afició que s'ho mereix després de tants anys.